Bona tarda a tothom, a totes i a tots, principalment els joves narradors que estan amb nosaltres. Benvinguts a Sant Boi, benvinguts al barri Centre, a Cal Niño, que és un equipament municipal, Òmnium Cultural, al Baix Llobregat, del Penedès i l'Anoia, de la demarcació. Us dono la benvinguda per celebrar aquest acte de l'entrega i el reconeixement, l'entrega de premis i el reconeixement als guardonats, als premiats. Us hem de dir que han participat un total de 22 centres educatius d'aquestes tres comarques, que han participat alumnes que van dels 7 als 18 anys, de primària, d'ESO, de batxillerat també, i que per recollir i per arribar a les decisions de reconèixer els premiats, hem d'agrair el treball desinteressat de les tres persones que han format el jurat, que han sigut la senyora Carme Reig, que és escriptora d'aquí de Sant Boi, poetessa, la senyora Sílvia Gisbert, que és mestra de Vilafranca del Penedès, i la senyora Núria Ramon, que és mestra d'Igualada. De les tres comarques, una representació que els honore i ens honore, i també els guardonats. I llavors, a la relació dels premiats del Sant Boi Òmnium del 2010, de la categoria A, de primer i segon de primària, són, en tercer lloc, a la narració, la nena que no sabia perdre, d'Arnau Calvet Bussi, sisplau, Arnau, del CEIF Dolors Piera de Vilafranca del Penedès. En segon lloc, en segon lloc, per la narració La sirena i la delfina, és un treball d'en Xau Feixa Iniesta, del CEIF Dolors Piera de Vilafranca del Penedès. En primer lloc, per la narració Reane i el follet. És un treball de Nerea López Durán Vega, del CEI Dolors Piera de Vilafranca del Penedès. En Jaume, que és vocal de la delegació del Baix Llobregat, farà l'entrega d'aquests premis de tercer i quart de primària. Què són? Ha correspost per la Lunja, treball a Sara Hirsch del CEI Joan Perucho del Vinyana. En segon lloc, per la narració El cuc, el cargol i la col, treball de Susana Vila Carrasco de l'Escola Mogli d'Igualada. I en primer lloc, d'aquesta categoria B, ha correspost per la narració titulada L'esperit de Nadal. Treball d'Andrea Fuentes García de Montblanc de Jordi. Puja la Gisela Muñoz, sisplau, és la persona que més en sap del premi. Repartirà els premis corresponents a la categoria C, de 5è i 6è de primària. I aquí és on comencem a tenir problemes. Aquí em diuen, i llegeixo textual, el jurat s'ha trobat davant d'una elecció difícil, dels tres guanyadors. Per això, a més dels tres treballs premiats, mereixen un reconeixement especial les narracions següents. L'aventura en miniatura, que és un treball de la Clara Corral Sánchez, de l'Escola Pau Casals de Sant Llorenç d'Hortons. I també pot pujar l'Anna Tarrida Ruiz de Montclar de Jorba pel seu treball del Dàctil a la Lluna. No sona. En tercer lloc, pel treball Secrets. És un treball de Judit Vascomte Pujaret de Montclar Jorba. Que faci un gran clar, de Jorba. En segon lloc, pel treball Un Déu Romà, és un treball d'Alexandra Mostazo Zapata, del CEI Alzina, de Molins de Rei. I en primer lloc, pel treball La piràmide de xocolata, que és un treball de Marta València Marimot, de l'Escola del Puig, d'Esparreguera. De l'Ajuntament de Sant Boi, on seguidament pugés entregar els premis corresponents a la categoria D, que són pels alumnes de primer i segon d'ESO. Hem de dir que en aquest concurs Sant Boi Òmnium han participat 22 escoles, públiques, privades, concertades,
i que, si no em vaig errat, hi ha hagut unes 2.500 participacions. Farem una entrega del diploma, inicialment al treball titulat a la narració que diu Xiria. És un treball de Miquel Montserrat Malagarrí, de Lies Arrojo. I la Paula García Solíez, de Lies de Joan Oró de Martorell, pel seu treball On és el teu somriure. I en quant als treballs guanyadors, en tercer lloc, narració Amor a primera oïda. És un treball de Clàudia Ferrandis, de Lies Bernat el Ferrer, de Molins de Rei. En segon lloc, ha estat premiada el treball de Míriam Herrera Lozano, de Lies de l'Arbós, pel seu treball Busca trufes a la casa secreta. I en primer lloc, el treball Una oportunitat és una narració de la Camila Bellone Nuzelese, de Lies Joan Oró de Martorell. Jo insisteixo, veig aquí uns autors que tenen ganes de dir coses. Estem per escoltar-los. El regidor del Barri Centre, de l'Ajuntament de Sant Boi, senyor Enric García. Repartirà els premis corresponents a la categoria E, de tercer i quart d'ESO. I aquest reconeixement especial ha correspost al treball per la narració Soledat a la Mercè Gil Bofill de Lies les Marines de Castelldefels. També hi ha un reconeixement especial a la narració titulada Llàgrimes en rosa, que és un treball de Judit Hernández Vidal, de Lies Sant Esteve Sant Maria. I pel que fa als treballs guanyadors, en tercer lloc, ha correspost per la narració Carta d'una injustícia, que és un treball de la Clàudia Prats Prades, de Lies de Sant Esteve de Rovira. En segon lloc, demanem que pugi l'Anna Hernández Inglada, de l'Acadèmia Igualada, per la narració És llei de vida. I finalment, en primer lloc, per la narració Bandera Blanca, que és un treball que ha fet la Maria Mercí Miret, del Col·legi del Carme de Vilafranca del Penedès. El senyor Jaume Sanz a entregar els premis corresponents a la categoria F, que són els corresponents als batxillerats del cicle formatiu. En tercer lloc, demanem que pugi pel treball Un dia qualsevol de Rocío Cazorla González, de Lies Salvador Dalí, del Prat de Llobregat. En segon lloc, per la narració Història de la història, d'Adrià Sonet Ventosa, de Lies Larbós, de l'Arbós. I en primer lloc, pel treball per la narració Quiròfan, demanem que pugi la Irene Gutiérrez Gallego, de Lies Joan Herrera de Martorell.